Després d'instaurar durant anys el porta a porta per als envasos i el cartró de comerços amb bona acceptació i una prova pilot al barri de Recolta que els va fer adonar de la importància de la separació en origen, Besalú ha complert un mes des de la instauració del porta a porta general a tota la vila. Les dades dels primers 30 dies parlen d'una reducció del rebuig en pràcticament un 50%, així com l'increment de la recollida d'envasos i de la fracció orgànica, que en els primers 15 dies va passar de 6 a prop de 14 tones recollides. Fem el 50% menys de rebuig del que fèiem, que això significa que portem el 50% de tones a l'abocador menys, i per tant els costos de gestionar aquestes deixalles a l'abocador també s'han dividit per dos i per tant s'han dividit un 50%. El sistema encara s'ha de consolidar. Queden per resoldre qüestions com el paper complementari que hauria de jugar la deixalleria i la col·locació de contenidors a tocar dels grans productors, així com la conscienciació entre els veïns per complementar el porta a porta amb l'autocompostatge de la fracció orgànica en un municipi majoritàriament construït per habitatges unifamiliars amb jardí. És probable que ens trobem en una reducció de la taxa, si es fa bé, insisteixo, doncs els pròxims anys interessant. Per a l'alcalde de Besalú és simptomàtic que el municipi garrotxí, que històricament s'ha oposat a la construcció de l'abocador, sigui el que lideri el canvi de model cap al porta a porta a la comarca. I farà pràcticament tangar els abocadors en el futur, que són aquests forats fets a la natura, com el que tenim aquí al Clot de les Mules, que és que amb una bona recollida a casa, amb una bona separació a casa i amb una planta de triatge, que properament es construirà a Sant Jaume de Llierca, es farà la mateixa feina, menys costosa, més eficient i ambientalment més positiva que la que es venia fent els últims anys a Catalunya. Per a la instauració del porta a porta, Besalú ha fet una anàlisi de planificació per conèixer les fortaleses i debilitats del sistema. Entre aquestes últimes es troba el turisme de residus, consistent en què els veïns del municipi on es fa el porta a porta deixen les escombraries en contenidors de municipis veïns. A l'alcalde no li consten queixes dels ajuntaments. En tot cas, considera que si es donés seria propi de la implantació del sistema i se solucionaria amb la seva consolidació.